L'estudi afirma amb seguretat que algunes escenes ocorreixen en Gandia i en la traducció al castellà va ser canviada pel municipi d'Escalona. Al segle XVI, assegura l'editor de La vida de Llàtzer de Tormos, era molt habitual canviar el nom dels pobles i adaptar-los a l'entorn geogràfic de l'idioma traduït. En conclusió, la novel·la més important de la picaresca té autoria valenciana i és possible que l'autor o l'escriptor valencià fora Joan Timoneda. I per conèixer un poc més a fons d'estudi, amb nosaltres Josep Maria Bertomeu, editor, i Jordi Bilbeny, autor de l'estudi. Bona vesprada, benvinguts al Magadí a tots dos. Hola, bona vesprada. Bona vesprada. Una petita puntualització. Orteu, t'has equivocat el nom. Val. És important, no?, aquest estudi perquè ens pot donar algunes claus per a fer algun anàlisi del segle XVI i d'aquestes traduccions que es feien, no? I és important també moltes de les coses que apunteu, que possiblement Llàtzer estava a València, a Gandia, i també la seva vida transcorria també al Almoines. Bé, hi ha unes certeses i unes conjectures. Que certesa gairebé segur que és Gandia, perquè de Villa Ducal que diuen, o Villa del Duque, prop d'un poble que es digui Tormes o alguna cosa semblant, doncs tenim Tormos, i l'itinerari que fa cap a la capital del regne doncs havia de passar gairebé per aquí, no? A més, coincideix les descripcions, diuen que plou a la novel·la castellana i que s'amaguen en los soportales. A Gandia doncs, hi ha portalades a la plaça, i després també hi ha un riu a prop, també se'ns el descriu, una vila fortificada també, perquè ells surten, diu, corrents per la porta de la ciutat, doncs hi ha una porta i hi ha d'haver una mena de muralla, i després perquè també té unes concomitàncies històriques. Si fem aquest paral·lelisme que la villa ducal d'Escalona és la villa ducal de Gandia, el fet que passi que el nano el Llàtzer tregui el cec del poble, se l'emporti a la vora d'un riu, l'intenti fer saltar i allà hi hagi una pedra i se li peti el cap contra la pedra en el cec, això tindria un trasfons, un rerefons històric si el cec és el virrei i el nano, que la novel·la es diu González Pérez, fos en Vicent Pérez, el cap dels agermanats, que efectivament va vèncer les tropes virregnals d'Hurtado de Mendoza en el riu Vernissa. O sigui, gairebé és calcat. Si realment fos això, tindríem una explicació molt mil·limetrada i precisa d'un rerefons històric i polític. A més, també crec que hi ha un episodi quan el cec tropessa contra un escut que té un bou també, que farem al·lusió a aquesta família Borja, l'escut dels Borja, no? Sí, més que un escut és una bèstia esculpida, o sigui, seria com un bou allà esculpida en forma de bou, no un escut. Això a Salamanca, l'any 1954, van dir, hi havia hagut aquí un bou i ara el restituïm. I el 54, però al segle XX, posen allà un toro d'aquells antics allà sobre una pedra. Però en canvi aquí sí que sabem que si les armes dels Borja eren els bous, és normal que passessin els fets en alguna vila pròxima aquí. És possible que hi haguessin bous a Gandia. Jo, pels de Gandia, no ho sé, sabem que n'hi havia a l'entrada d'altres poblacions, no? I que van ser, en alguns concrets, van ser tirats a terra a començaments del segle XIX. Però que la situació lliga molt més amb un bou si és un senyal de possessió territorial dels ducs de Gandia, més en aquí que no pas en alguna vila de l'entorn de Toledo. És important, com dèiem, aquest estudi, és important i aquesta vesprada serà presentat, recordem, al Casal Jaume I, serà a les 8 de la vesprada a la sala de conferències. No sé si en aquestes presentacions n'hi haurà hagut gent que s'haurà mostrat contrària a aquests estudis, a aquestes teories i a aquests fets. Bé, és possible. No ens ho han demostrat obertament, però és normal. A veure, estem fent nosaltres una cosa que es diu revisionisme, no? Estem començant a contrastar allò que fins ara semblava un dogma de fe inamovible i ho teníem tan assumit que semblava com una mena ja de veritat categòrica i absoluta, no? Però els mateixos editors i erudits espanyols ja s'adonaven que fallaven coses. Per exemple, n'hi ha un que diu és impossible que Toledo sigui la ciutat que se'ns descriu aquí, amb unes hortes ameníssimes i fresques, amb un riu a la vora on la gent es passeja. I diu, això pot ser Toledo i qualsevol altra ciutat. Doncs si pot ser qualsevol altra ciutat, i si ha d'estar prop de Gandia, doncs potser sí que és la capital del regne de València, on sí que efectivament el riu està a la vora de la ciutat i la gent s'hi passejava, no? Aleshores, això sí que tindria un sentit.
És un estudi que imagine que vindrà de llarg, que vos haurà costat molt de temps realitzar i que finalment s'ha editat, però haurà sigut un estudi molt llarg, no?, per a realitzar. A veure, preparar-se per fer aquest estudi, jo porto quasi 30 anys preparant coses sobre la manipulació en la transmissió textual, no? Com es transmet un text en un llibre, en un manuscrit, en una llegenda, i aleshores aquí l'únic que faig és aplicar aquests coneixements en aquest punt concret, i aquests exactament han trigat 6 mesos, i el meu estudi 6, i després ell ho ha allargat amb uns quants mesos més, no? Però el que val és com focalitzes quan llegeixes, com filtres la informació que estàs llegint. I esclar, això sí que ho has de venir treballant, no?, amb temps. Però el fet en si d'escriure, jo he estat 6 mesos treballant això, i només un dia per Tormos, Gandia i Sagra, que una altra cosa que no hem dit, perquè Tormos està al costat de Sagra, i a la novel·la de Lazarillo surten de Tormes i van a la Sagra. I a la Sagra els paguen amb unes frutas del tiempo, entre les quals hi ha... Què hi ha? Una lechuga murciana. Una lechuga murciana. I el curador de l'edició diu lechugues murcianes en Toledo? Què ha escrit? Com a fruita del temps. En canvi, si passen aquí, en el sud del País Valencià, doncs el regne de Múrcia és a tocar, i no m'estranyaria gens que fins i tot hi hagués com una mena de verdura que es digués com les cols de Brussel·les, que no, si intents no has de ser Brussel·les, forçosament, doncs que hi hagués alguna mena d'hortalissa o verdura d'aquestes que es digués murciana, no?, i que les poguessin plantar aquí a la vora, però el que està clar és que el rerefons alimentari ha de ser aquí, no pot ser a Toledo. I els dolços valencians, que també surten a la novel·la, els trepits és molt conegut, i és conegut a tota la península ibèrica, o sí, els dolços que es fan justament aquí, a Gandia, no? Aleshores, també surt a la novel·la. Tot junt dona pistes molt generals d'on pot passar. Josep Maria, per la teva part, com ha estat aquest treball? Un poc com el veiem, aquest estudi? No, jo el que he fet és presentar una mica al Jordi, que és el gran especialista en censura o en reubicació literària, i no només literària, sinó de reubicació històrica, que en el cas d'Història d'Amèrica és el principal especialista que hi ha en aquests moments en Història d'Amèrica, en aquest cas en el retoc general que s'ha fet en la Història d'Amèrica. En Jordi és el qui ha tornat a posar sobre la taula tota la tradició que hi ha durant el segle XX de la figura d'en Cristòfor Colom, però ell ho ha extès molt més enllà i ha posat en dubte bases fonamentals del que entenem com havia estat fins ara la història americana, la conquesta, o la història que ens ha arribat fins ara. El cas de València i el cas molt paradigmàtic del cosmògraf Diego Orellana, em sembla que es diu, que és del 1600, que és el qui cartografia tota Sud-amèrica, Argentina, Xile i l'estret de Magallanes, i que això al 1707, fa 300 anys, doncs ho van esborrar també literalment, perquè es deia Illa de Xàtiva, l'actual Terra de Foc, i tot aquest gruix, diguem, com ho diríem, d'informació sobre la història, doncs el Jordi ho havia treballat, i d'aquí doncs jo coneixíem aquests fets, i el cas de la literatura va caure a continuació, no? Jordi, com a expert en aquesta censura que comentàvem un poc, per què es donaven aquestes traduccions d'aquesta manera i per què es treballava així al segle? Això és normal, si Castella i Catalunya no haguéssim tingut aquí una mica de topades militars, polítiques, i etcètera, s'hauria donat igual, perquè s'agafava ben fets d'història de Grècia o d'història clàssica de Roma i es readaptaven en la literatura, en la història del moment, i allò ja no passava a Grècia, passava al teu poblet, i el senyor anava a pescar en el riu, i ja no anava a pescar a les mars gregues, no? O sigui, és un fet normal que quan tu adaptes una novel·la, ubiques en l'espai en què estàs vivint. Doncs si a més hi ha una